I és que avui volem parlar de superdotats i d'altes capacitats. A Catalunya hi ha entre un 4 i un 6% de la població escolar que ho serien. Durant molts anys hi ha hagut un buit, tant en la detecció com en l'atenció d'aquestes persones. Hi ha aquella falsa creença que no necessiten una atenció diferenciada. Es tracta de poder avaluar el nivell de desenvolupament d'aquestes persones, detectar aquests casos i saber orientar cada cas personalment. Rosa de Diego, qui hem convidat? Doncs per intentar comprendre millor què és la superdotació i les altes capacitats hem convidat avui a l'estudi el Leopold Carreras Truñó. Ell és delegat a Espanya del Consell Mundial de Nens Superdotats i Talentosos i coordinador del grup de treball de superdotació i altes capacitats del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya. Molt bon dia, Leopold. Hola, molt bon dia. Benvingut. Un plaer estar aquí. I a la Marta Ferrell, psicòloga i cofundadora de CASIES, l'Associació Catalana d'Altes Capacitats Intel·lectuals per a Adults, que s'ha creat fa uns mesos. Molt bon dia, Marta. Hola, buenos días. Comencem, Rosa, per situar els oients i que ens expliqueu, ens definiu quan podem considerar una persona com que és superdotada o que té altes capacitats. La dada objectiva. Es pot objectivar, això? Comences fort, ja. No, t'ho dic perquè de definicions de la superdotació n'hi ha a patades, tantes com vulguis. El que nosaltres, el primer que volem fer sempre és explicar ben clar els termes amb els que estem parlant. És a dir, altes capacitats és el terme genèric que abarca a tot tipus de nens que tenen això, altes capacitats intel·lectuals, com són els superdotats, però també hi ha els talents. Llavors, de talents n'hi ha de molts tipus, de simples, complexos, etc. No? Aleshores, a partir d'aquí, tenint aquesta visió, des del grup de treball d'altes capacitats del Col·legi de Psicologia de Catalunya, vam fer una definició de superdotació que creiem que és bastant operativa, bastant pràctica, i és que un nen superdotat és aquell nen que des de que neix, és a dir, de manera innata, té el potencial per poder destacar en qualsevol àrea de coneixement. Però no s'acaba aquí. A més, és capaç d'interrelacionar entre si totes aquestes àrees i de manera creativa. Fixa't que aquí... És un ampli transversalitat màxima, aquí. Sí, exacte. Aquests nens que saben encadenar idees una rere l'altra, no? I una idea el porta amb una altra i l'altra amb una altra, i de temes que poden, en un principi, semblar molt dispars, molt diferents. Per tant, una cosa és el talent, que tu pots tenir talent per una cosa concreta, però l'altre és el numèrica, la superdotat. comprensió lectora, musical, etc. I l'altre és el que té la potencialitat, has dit, té la en possibilitat en totes les àrea. àrees i, a més a més, interconnectar i, a més en creativitat. Exacte, exactament. Ho tindríem, com deia el Leopold, és complicat perquè és veritat que la majoria d'especialistes encara no s'han posat d'acord en una definició exacta de què és la intel·ligència, doncs encara més complicat definir o posar etiquetes que a vegades són errònies o ens distreuen. Anem a preguntar-li a la Marta, perquè 3 joves catalans han constituït fa uns mesos l'Associació Catalana d'Altes Capacitats Intel·lectuals per a Adults, ACASI. Explica'ns com neix la idea de crear aquesta associació. Bueno, la idea que tuvimos en un principio, o que mejor dicho que tuvieron, fue debido a un vacío que vimos en la atención a la alta capacidad en adultos. Cuando uno se pone a investigar o a buscar, se da cuenta de que hay muchísimo para niños, que en cierta manera pues tiene un sentido. Pero, ¿qué pasa con ese niño que no ha sido detectado y luego, cuando tiene 18, 20, 45 años, incluso 60, se da cuenta de que tiene altas capacidades? ¿Qué se puede hacer con él? Entonces, vimos que había realmente una demanda que llegaba a psicólogos, una demanda que llegaba a otras asociaciones, pero que además no cubría todo el rango para todas las altas capacidades, solo para superdotados, o solo para un talento, o solo... Entonces, pensamos que sería buena idea aunarlo todo y dar pues un servicio muy dirigido y muy orientado. De fet, vosaltres, la idea és que els membres de l'associació aportin idees, propostes per fer activitats i per poder definir o desenvolupar aquestes necessitats especials que, en certa manera, no han sigut ateses fins al moment, ¿no? Exacto. Bueno, precisamente porque, tal y como comentaba Leopold, son personas que sirven para todo, que tienen talento en todo y que encima son muy creativos, nos parecía totalmente erróneo no darles esta flexibilidad. Ellos saben muy bien lo que quieren y identifican bastante bien en la mayoría de las ocasiones cuáles son sus problemas, que a veces no tiene por qué haber, si los hay, lo saben identificar, tienen muy claro qué quieren y tienen
un abanico de intereses y de ideas espectacular. Entonces, ¿por qué no darles la palabra? Clar, jo ara aquí, a partir del que explicaves, clar, sobretot un paradigma és a dir, per tant, estem parlant de que hi ha casos que no són detectats en el seu moment. Això per començar, no? Perquè si adults no han estat detectats de petits és que ja en aquell moment no es va detectar. D'adults qui ho detecta? La pròpia persona? Algú de l'entorn? Per dir, jo voldria, clar, o sigui, vinc a apuntar-me a aquesta associació perquè jo crec que no sé què és. Això com s'arriba fins aquí? Mira, esta es muy buena pregunta, porque, bueno, sí que es verdad que el mundo de las altas capacidades no es un mundo muy explotado y que no hay no hay información cerca, no es difícil de saber. Entonces, por los casos en los que nosotros nos hemos encontrado, muchas veces van al psicólogo por cualquier otro tipo de problema, y entonces es el psicólogo el que empieza a sospechar. Esta persona es muy, muy inteligente, tiene esto, le cuadra, y entonces o él empieza a hacer un primer test, que sería un test de screening, es decir, un test de a ver por dónde van los tiros, y según saliera, se le enviaría a un psicólogo especialista en altas capacidades. Esta puede ser una vía. Otra vía que puede ser, pues, un amigo, un conocido, que por X circunstancias se lo encontró, se siente identificado y dice, voy a probar. Y luego otra vía puede ser que se haya identificado al hijo de esta persona como superdotado. Entonces, sabemos que la inteligencia tiene un componente genético importante y el padre puede decir, ¿y si lo fuera yo? Y entonces ahí és on empiecen a avaluar-se. Leopold, estàs totalment d'acord, no? Sí, totalment. De pares a fills, aquest ADN. Sobretot perquè, a veure, pensa que els psicòlegs treballem amb una població sesgada, és a dir, els que ens arriben són aquells casos que ja estan donant algun tipus de problemàtica, no? Ella treballa amb adults, jo treballo amb nens, més que res, i el que veig molt, però molt sovint, és que quan identifiquem amb un nen com amb algun tipus d'alta capacitat, sigui quina sigui, llavors els pares dius, ai, vols dir, a mi em sembla que jo també, i aleshores molt sovint em trobo amb pares que em diuen, per què no em passes a mi també els tests aquests i les proves per veure si jo també ho soc? Com són aquests exàmens? Perquè n'estem parlant, no? Aquests cribatges que fan els psicòlegs per donar aquest diagnòstic de superdotació on inclouríem tots aquests casos que dèiem abans. Com es medeix aquest nivell d'intel·ligència? Què es fa? Mira, el que es fa, antigament es passava el test WISC, que és el clàssic, les escales Wechsler, no? I que és les que et donaven el típic CI, però en català el QI, quocient intel·lectual, que et deies, si passa de 130 llavors és que és superdotat i si no, no. Bueno, això ha quedat totalment desfasat. Ja està molt endarrere, això, no? Jo fa més de 20 anys que no el passo, aquest test, realment, perquè és veritat que el test serveix per orientar i dir, bueno, és possible que tingui algun tipus d'alta capacitat, però no et diu quina. I, per tant, si no saps quina, no saps quina és la manera ideal d'intervenir a l'escola. Pensa que quan fem un diagnòstic és, sobretot, per després poder intervenir a l'escola. Si no, no té sentit fer-lo només. Mira, vaig a fer-lo per saber-ho i prou. No. El fem amb els nens, amb els adults potser sí, però amb els nens és per això. I aleshores el que passem són tests d'aptituds intel·lectuals, aquests que et mesuren el raonament lògic verbal, el no verbal, el matemàtic, la memòria, l'aptitud espacial, la capacitat d'atenció, i a més passem, que afortunadament des de fa ja uns 5 o 6 anys tenim tests baremats en població espanyola, tests de creativitat, que fins ara no n'hi havia. El que deies abans, en tota l'explicació transversal, la creativitat. Sí, la creativitat és bàsica, sobretot per diferenciar els superdotats d'altres o algun talent que pot haver-hi que, a més del talent verbal, per exemple, pot ser, a més creatiu. Llavors tindríem, per exemple, un novel·lista fantàstic. Clar. Marta, la majoria de persones superdotades o amb altes capacitats, i ara parlem dels adults, també passa amb els nens, però no sé si és igual amb els adults. Hi ha aquesta sensació com persistent de sentir-se diferent, de tenir certs problemes amb les relacions socials? Yo creo que esto es el problema más común en un superdotado o en una persona con altas capacidades que más nos llega. Sí, en certa manera són temes que coarten, no? Que invaliden en aquest sentit de relació social, no? Perquè o et fan sentir diferent, o tu veus que hi ha alguna cosa que et diferencia d'aquelles persones que t'envolten, del teu entorn. Sí, exactamente. De hecho, una vez se identifica a la persona,
normalmente la primera reacción que se encuentran es, ya decía yo que me sentía diferente, ya toda la vida pensando que había algo en mí que fallaba, que yo no sabía lo que era y por fin lo sé. Lo reciben muchas veces casi con alivio. Yo no diría que es un déficit o una invalidez. Yo más bien diría que es una diferencia o casi un vacío cultural, casi estaríamos diciendo, porque funcionan tan rápido, relacionan tantas ideas. Esto sería en el caso de los superdotados. Si fuera en el caso de un talento matemático, pues toda su vida la vive y la filtra por las matemáticas, por esa lógica, ese pensamiento abstracto. Entonces, la mayoría de la gente esto no lo tiene, no lo hace, no ve las cosas así. I al final... Incomprensió per part dels altres. Sí. Perquè no estan en aquell cap que interrelaciona tantes coses, no? Com dèiem. Exacto. Sí, és incomprensió, però també, sobretot, el que hi ha és una diferència d'interessos que quan mires els nens, no, amb l'edat cronològica, un nen de 7 anys que pot estar parlant, ja que sé, dels gols del Leo Messi, saps? I aquestes coses, i aquests estan parlant i imaginant què pot haver dins d'un forat negre o el que hi havia abans del Big Bang, saps? És a dir, que et trobes en coses... Clar, els nens, al parlar entre ells, diuen, aquest és un bitxo raro. Sí, a més és aquell company que alguna vegada tu estàs intentant agafar la base del raonament i un que fa una pregunta que veus que està 3 passos més enllà i que la resta de classe fa com... Ja està passat aquest. Ens deixes en evidència els altres, no? I llavors això fa que potser aquesta persona al final acabi fent una negació i el perill que pugui acabar no fent cas d'aquest... O sigui, sap que ho té, però ja està, ho deixa a part. Sí, sobretot les nenes. Les nenes especialment en saben molt d'amagar els seus talents. Tendeixen a fingir o per passar desapercebuts. Jo he trobat bastants casos de nenes amb 4 o 5 anys llegien perfectament, no contes, sinó el diari a casa, i al col·legi es posaven a sil·labejar igual que feien els altres nens per no sentir-se diferents. Vull dir que casos d'aquests te'n trobes moltíssims, no? Quan portes molts anys, però hi ha un detall que m'agradaria avui sobretot deixar ben clar, i és tot el tema aquest d'estereotips i falsos mites que hi ha sobre... Prejudicis, exacte, sobre aquests nens amb altes capacitats, no? El primer és el que has dit tu, només començar. Dius, no, és que hi ha entre un 2, un 3% de la població. Vale, això és si ens quedem només amb aquests altament superdotats. Però quan agafem tot tipus de nens amb altes capacitats i tots els estudis arreu del món dels darrers 15 anys, tots ens estan donant un percentatge espeluznante, que es diria en castellà, que va del 15 al 20% de la població. 15-20% de la població. Saps el que significa això? Que, com els professors identifiquen a menys del 2% de nens amb altes capacitats que passen per les seves aules, i això són dades del mateix Ministeri d'Educació, el 98% passa pel nostre sistema educatiu sense ser detectat. T'imagines la quantitat impressionant de gent que hi ha que té altes capacitats i que molt probablement ni siquiera ho sap o no se n'ha adonat? O sigui, aquesta associació que ens parlava la Marta d'aquí uns anys, que té futur. No vamos a dar abasto. Clar, però precisament quan es parla en l'àmbit de l'educació, molt sovint també un dels reptes a nivell de professor sempre es diu, quan es parla en positiu sobretot, de que tots tenim algun talent, alguna cosa, s'ha de saber detectar, per tant això ajudaria el que seria necessari... O afició, alguna cosa, o un interès, no diré un talent, però algun interès molt concret per algun àmbit sigui artístic, sigui creatiu, sigui tot això, no? I llavors... Això també, si això s'incorporés cada vegada més, potser aquesta detecció podria ser més àmplia, també. Clar, el que s'ha de fer, com deia ja abans, són aquests tests de screening o aquests tests d'aptituds intel·lectuals generalitzades. Ja es passen, el Departament d'Ensenyament ja ha enviat, afortunadament, des de fa ja un parell d'anys, uns qüestionaris que poden omplir els professors i els pares per fer una predetecció d'això. Si en aquest qüestionari et surt que el teu nivell és probablement d'un tipus d'alta capacitat, aleshores el passen a l'equip d'orientació de l'escola o a l'EAP o a un psicòleg privat i fa aleshores la identificació ben feta. No? Marta, en aquest cas de que dèiem, i ens deia el Leopold, que hi ha
tots aquests casos entre el 15 i el 20% de la població que no està detectada, per tant no reben una educació o un seguiment o un tractament específic que els poden ajudar. Això amb adults, com dèiem, aquesta associació que estàs creant, més que mai és necessària per no sentir-se com que estàs fora. Sí. Lo que pasa es que yo, desde mi opinión, creo que muchos de los casos que no son detectados pueden ser simplemente porque no dan problemas, porque se han conseguido adaptar perfectamente. Sí, han dissimulat perfectament. Sí, o el que dèiem aquesta nena, no? Se'n dissolen la massa de companys sense... Ellos se adaptan y si tú te adaptas y no lo consideras necesario, pues evidentemente no vas a ir. Por lo tanto, yo creo que sí que sobre todo al principio, hasta que haya un poco más de alerta o un poco más de conciencia, sobre todo nosotros recibiremos personas que por H o por B han acabado detectándose y que les ha supuesto un alivio. Porque, bueno, yo lo veo como una línea recta bastante lógica. Me pasa algo, hay algo que no me cuadra, me detectan y ahora siento que necesito apoyo. Y entonces busco una asociación. Evidentemente nuestra asociación no solo está abierta a personas que crean que lo necesitan. Nuestra idea es hacer jornadas informativas, workshops, todo lo que sea necesario para también darlo a conocer. Es como bien decíamos, hay un porcentaje elevadísimo y quizás muchas de estas personas, aunque no sientan que tienen problemas, si se les detecta, aunque no se dé una identificación oficial con un psicólogo colegiado firmándolo, el profesor o los padres o su entorno echan un ojo y dicen, oye, parece que mi hijo es un crack en matemáticas, vamos a ver si potenciamos esto, o si es espectacular en matemáticas, pero va un poco flojillo en lengua, ya sabemos lo que podemos hacer, lo podemos adaptar. Y de la misma manera con adultos. Es decir, yo creo bastante en la prevención y creo que si el problema se detecta cuando eres niño, te vas a ahorrar muchas cosas cuando ya seas adulto. Pero incluso cuando eres adulto siempre hay tiempo para interiorizarlo y mejorarlo un poco, por així dir-lo. Marta, en aquestes xerrades informatives que sé que heu fet i primeres trobades entre psicòlegs a la Fundació Acàcia per adults, quines conclusions n'heu tret? Quin és el principal dubte, problema, pregunta, qüestió de la gent que ha acudit a vosaltres en un primer moment que us fan una mica enfocar cap a la línia que heu de seguir a l'associació? Bueno, en primer lugar, sobre todo, cuando nos han leído en medios, cuando se han topado con la asociación, creo que puedo ser altas capacidades, ¿qué es lo que tengo que hacer? Como ya hemos dicho, lo primero que hay que hacer sería contactar con un psicólogo especialista en este ámbito y confirmar que esta persona es altas capacidades. Esto sería lo primero. Y entonces, después, sí que hemos recibido muchos testimonios de personas que nos han dicho, bueno, pues cuando ha hablado tal persona en vuestro nombre, en tal medio, me he sentido muy identificada. ¿Vosotros creéis que esto puede ser? Y una vez, y los de aquellos que ya estaban identificados y detectados, lo que más hemos encontrado es, otra vez, las relaciones sociales y sensación persistente de sentirse diferente. És lo que més. Bé, Pol, estàs d'acord amb la Marta? Sí, i el que això que està dient ella, el que porta és normalment un trastorn d'ansietat al darrere. Ansietat o de tipus depressiu. És a dir, clar, si parlem d'alleujament, no? Que quan algú té el diagnòstic... Jo m'he trobat molts casos de nens que es pensaven, o sigui, amb 8-10 anys, que es veien tan diferents dels altres que es pensaven que eren tontos. Dius, però serà que sóc tonto? Saps? Perquè no ho entenia ni quan fas el diagnòstic i els hi expliques i els hi dius no, si tu el que passa és que tens capacitats per aprendre més de pressa, tal. No li dius ets superdotat o ets tal, no? Li expliques una miqueta el que és i el nen es queda... Així no sóc tonto. Bueno, la cara d'alivio que tenen aquests nens... De relaxació, no? I també els adults, pel que veig, passa el mateix, saps? O sigui, es queden... Diu, ostres, ara començo a entendre tot el que em passa. I una pregunta a tots dos. Pot haver-hi casos de nens medicats per hiperactivitat que en realitat no ho siguin, sinó que siguin superdotats avorrits?
Sí. O no ben detectats, com els que diem? No superdotats avorrits. El que passa és que aquests nens necessiten, tots ells, els d'altes capacitats, necessiten reptes intel·lectuals constants per mantenir la motivació, per l'estudi i tal. Ara, què passa quan no reben aquests reptes intel·lectuals constants? Doncs que aquesta inquietud intel·lectual s'acaba reflectint a nivell motriu, és a dir, amb el moviment. Per tant, van a Sant Joan de Déu o qualsevol lloc d'aquests, i els diuen, no, és que aquest nen, clar, compleix tots els requisits per ser un nen hiperactiu. I te'l mediquen, i quan el veus tu dius, no, home, no és hiperactiu, per l'amor de Déu, estem parlant d'un nen que té altes capacitats i té aquest problema. A la que els hi dones aquest aliment intel·lectual que necessiten, això desapareix. Marta, feies que sí amb el cap. És així, no? Sí. Us trobeu també, segurament, vull dir, amb aquestes reunions, xerrades, amb gent que coneguis aquesta sensació de ai, no para, no? Quina persona tan inquieta, que moguda, xerra ràpid, tot ho vol fer a l'instant. Sí. Yo creo que en adultos pueden haber dos casos diferenciados. El caso de la persona con altas capacidades que lo ha sabido canalizar, y entonces ves que es una persona que te cuesta hasta que te conteste un email porque está metido, porque entonces por las mañanas estudio, por las tardes trabajo, estoy haciendo una tercera carrera, un máster, hablo 7 idiomas y además juego a fútbol y además pues tengo este hobby de toco la tuba a l'orquestra de no sé on. També, entonces, si cal. Sí. No te va ni a contestar un email porque ha canalizado toda esta energía y toda esta necesidad de aprender cosas nuevas y de estar siempre con retos intelectuales, lo ha canalizado por ahí. Y luego está la otra persona que no lo ha conseguido. Y es la persona que nos viene con problemas de ansiedad o que nos viene como, es que me aburro, es que no puedo más, es que se le hace todo un mundo. Y sí que es verdad que a la que encuentra gente como ellos y a la que encuentra un espacio donde puede ser ella misma, donde puede decir, oye, es que me interesa muchísimo esta ecuación dificilísima de matemáticas que nadie ha resuelto, y encuentra gente que también quiere, ja està, se passó. Sí, realment es relaxa la gent quan els hi dones el diagnòstic i dius, ostres, no, és que tu el que tens és això i, per tant, no t'has de preocupar, sinó que el que has d'aconseguir és aquest aliment intel·lectual, no?, que parlava. Doncs moltíssimes gràcies per aquesta estona de xerrada, la Marta Ferrer, psicòloga i cofundadora d'Acacia, i el Leopold Carreras, delegat espanyol del Consell Mundial de Nens Superdotats i Talentosos. Moltíssimes gràcies a tots dos. A vosaltres. Gràcies.